El poble és un vell tossut. És una noia que no té promès. És un petit comerciant en descrèdit. És un parent amb qui vam renyir fa molt de temps. El poble és una xafagosa tarda d'estiu. És un paperet damunt la sort. És la pluja fina de novembre. El poble és 40 anys d'enfilar-se per les bastides. És el petit desfici el diumenge a la tarda. És la família com a base de la societat futura. És el conjunt d'habitants, etc, etc. El poble és el meu esforç i el vostre esforç. És la meva veu i la vostra veu. És la meva petita mort i la vostra petita mort. El poble és el conjunt del nostre esforç i de la nostra veu i de la nostra petita mort. El poble és tu, i tu, i tu, i tot d'altra gent que no coneixes, i els teus secrets, i els secrets dels altres. El poble és tothom, el poble és ningú. El poble és tot, el principi i la fi, l'amor i l'odi, la veu i el silenci, la vida i la mort. El poble, Miquel, Martí i Pol.